En la setmana d'inici del curs escolar, una nova proposta, Naix en Gandia, posada en marxa per la Universitat Politècnica de València amb la col·laboració de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Parlem de la Universitat Sènior, que es presentava el passat dimarts per la vesprada, dirigida als majors de 55 anys, qualsevol siga el seu nivell de formació. La iniciativa naix, per tant, amb voluntat comarcal i no en va les classes tindran lloc en la seu de la Mancomunitat a partir del 24 d'octubre. Sí, la veritat és que la Universitat Politècnica de València sempre ha demostrat la seva implicació en la ciutat de Gandia i no ha tingut mai prou i ara vol créixer, no? Obrint una nova etapa també educativa a la ciutat de Gandia. Nosaltres som ciutat educadora, una de les primeres ciutats educadores de formar part d'aquesta xarxa espanyola i tenim l'educació coberta en totes les etapes possibles. I ara tenim també aquesta aposta que fa per la gent sènior, per la gent més gran, la Universitat Popular de la Universitat Politècnica de València. Nosaltres, contents de rebre-los, els desitgem molt d'èxit i ens alegra saber que la Universitat Politècnica de València sempre amb aquesta ambició de créixer i d'ajudar en la formació i també en el desenvolupament econòmic, social de la nostra ciutat, vol continuar apostant per una etapa més educativa. La Universitat Sènior de la Politècnica de València ja té un històric de 19 anys i en el COI porta de 7 anys. Jo crec que ja tocava pues, començar en Gandia i en la Safor en el nostre projecte d'Universitat Sènior. Pues, realment és un curs sènior que funciona com un títol, com si tu estudiés una carrera d'un any. Anem a oferir dimarts i de jocs, des del 24 d'octubre fins al 28 de maig, 9 assignatures. En aquest cas s'oferiran dins d'instal·lacions de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, que és la que mitjançant un conveni pues, ha competit en seu universitària. I aquestes vesprades, els sèniors, majors de 55 anys, podran gaudir pues, de diferents assignatures. Assignatures tan cridaneres com la Safor, alqueries i cases del poble, un passeig per la història de la música, mirades sobre el renaixement des de la Gandia dels Borja, o literatura i cinema, dos propostes artístiques. Les matrícules ja estan obertes a un preu de 180 euros. En dimarts i dijous, per matí, del 9 a 2, tenim una persona en la Mancomunitat de Municipis de Safor que pot fer la matrícula sense problemes, ajudar a qualsevol cosa, també estarà el resto del curs, i nosaltres, des de Cines Campus, qui vinga també li podem tenir la maneta a fer la matrícula i la inscripció online. La presentació del curs va comptar amb la intervenció de Vicent Todolí, especialista en art de renom internacional, actual director artístic de la Fundació Pirelli, Angar Bicocha i doctor honoris causa per la Universitat Politècnica de València en 2011.